I la imatge que ens deixa el València és la de la seva foto oficial de la temporada. El protagonista ha sigut Miguel, que s'ha dormit i ha obligat a endarrerir la sessió. El portuguès arriba a nit d'un llarg viatge des de Bòsnia, però serà sancionat per segona vegada este curs, com ha reconegut l'entrenador mateix. Según informaciones mías, pues llegó ayer a última hora a Valencia. El ayuntamiento no pudo entrenar porque tuvo todo el día viaje y esta mañana pues sí se ha dormido, sí. He llegado tarde, hay sus mecanismos para regular eso internos y lo haremos. Miguel. Esta no és la primera vegada que algú pregunta per Miguel a l'inici d'un entrenament. Els companys esperen i esperen, però Miguel no arriba. Encara que al final sempre apareix i fins i tot intenta dissimular, els seus retards ja li han costat cars. Esta temporada va arribar 40 minuts tard a l'entrenament abans del València Sporting. La conseqüència va ser doble, sanció econòmica i esportiva, en no entrar el portuguès en la convocatòria. L'any passat també ha arribat tard a una sessió a Paterna i fa dos anys les presses feren que es posara la roba d'entrenament sobre la gespa. Queda clar que Miguel no necessita només que li facin el nuc de la corbata, també necessita un bon despertador. I quan ha aparegut Miguel, l'equip amb el president al capdavant ha pogut fer-se la fotografia oficial. Només en el moment de la instantània hi ha hagut moderació. La resta de la sessió ha estat marcada, com sempre, per les bromes.